I en l'entrevista anterior vos portava aire pur anar a un nord. Doncs ara anem d'expedició. Així és, expedició juvenil i què millor que tenim ja sí el pròxim convidat, Miguel Ángel Requena. Molt bon dia, bueno, bona vesprada ja. Sí, Bona vesprada. bona vesprada, Àngel. Responsable d'expedició juvenil Cabanilles. I direu, això què és? Doncs ara vos posa al corrent del tot. Miguel Ángel, què és Expedició Cabanilles? Expedició Juvenil Cabanilles som una associació juvenil i la nostra activitat consisteix en organitzar trobades juvenils al medi rural de la Comunitat Valenciana, especialment a municipis en risc de despoblació, i aquestes trobades tenen la característica especial de que es realitzen de manera aventurera. Val? I aquest component aventurer es pot traduir en que, mes a mes, nosaltres organitzem una trobada en la qual convidem a joves de 14 a 30 anys, tot el que abarca el rang de joventut. I en No entre, jo no entre en ese rango, però bé, que és bo saber-ho. Sí. En aquestes trobades organitzem primer una ruta senderista perquè els joves tinguin l'oportunitat de conèixer el patrimoni natural del municipi i també organitzem una visita cultural perquè coneguen els museus o els espais d'interès i sempre acompanyats per una persona del municipi per un poc immergir-nos en l'experiència real. I després, aprofitant les vacances lectives de Pasqua i estiu, organitzem uns campaments itinerants en els quals ja sí que durant 7 dies convidem a joves de 15 a 17 anys, sí que limitem un poc més l'edat, i organitzem tot tipus d'activitats, d'aventura, de tallers culturals, artístics, gincanes, jocs esportius, perquè tinguin l'oportunitat, com comentava abans, d'embullir-se en el que és el municipi i conèixer al màxim, de manera divertida, participativa i dinàmica, tot allò que pot oferir. S'organitzen, a part de les vacances que solen tindre en Pasqua i en estiu, una vegada al mes s'organitza, és una vegada al mes o durant un mes es poden organitzar més? Una vegada al mes reunim a un municipi i així ja que organitzem durant un dia de manera molt concentrada tot tipus d'activitats. Apropeu el que és medi ambient, cultura també, i tallers als jovens, que jo crec fa falta. Exacte, nosaltres som professors i ens agrada que els joves tinguin l'oportunitat d'eixir de l'aula, que no estiguen sempre sentats en una cadira per 4 parets, sinó que també tinguin l'oportunitat d'aprendre el que és el camp, el que és el medi ambient. I així que per ells també una experiència d'aprendre i també de relacionar-se, d'interactuar, de conèixer nova gent, de fer noves amistats, eixir un poc de la zona de confort i que siga en un entorn sa com és el medi rural. L'entorn sempre és el mateix o aneu canviant, diferent? Nosaltres som un projecte, podríem dir, itinerant. El nostre camp d'actuació és la Comunitat Valenciana i intentem que cada municipi de cada mes siga una comarca diferent. Nosaltres ens basem en la figura del botànic Cabanilles, que va ser un botànic de la il·lustració valenciana al segle XVIII, i el que va fer va ser recórrer des del nord fins al sud de l'antic Regne de València, l'actual comunitat, tots els municipis que conformaven aquest territori. Aleshores, nosaltres volem emular un poc els seus passos i per això nosaltres intentem cada vegada que siga en una comarca i en un poble diferent. Quina ha sigut l'última? Este mes heu fet? No, encara no. Este mes estarem del 20 al 21 de juny, farem una acampada, aquesta vegada no serà només d'un dia, sinó que seran 2, i estarem al municipi de la comarca de la Serrania, a Villar de l'Arzobispo. Ah, molt bé. Exacte. I en què consisteix, Miguel Ángel? Perquè, clar, ara ser acampada sí que han de portar la motxilla un poc més plena. Sí. Nosaltres, als joves participants, oferim una llista del material que han de portar i nosaltres, com a associació, també a través dels col·laboradors que tenim, es facilitem equipament, com són les camisetes, les motxilles, les gorres, les cantimplores, així que nosaltres també intentem ajudar a tots els joves a que tinguin l'oportunitat de participar. També és gratuït. I nosaltres en aquesta activitat, per exemple, a la Villar de l'Arzobispo, realitzarem dinàmiques de grup perquè hi ha joves que sí que han participat en altres activitats i ja també saben com va. Exacte, i altres que és la primera vegada, és un poc un salt de confiança i nosaltres els ajudem a integrar-se, a relacionar-se i a conèixer a nova gent. Després
visitarem el patrimoni cultural de Villar d'una manera més dinàmica, a través de gincanes, coneixerem el palau que té, les restes dels poblats ibers, les restes dels refugis de la Guerra Civil, i ja, com ja estem quasi en estiu, de fet, serà 20-21 de juny, el solstici d'estiu, farem gincanes d'aigua perquè els joves es refresquen, es divertisquen, exactament, que sigui un poc també de diversió. Aprenen a muntó, veritat. Exactament. Sobretot els primers que van, que sí, es poden fer una idea al que van, però quan acaben, què vos diuen? Sempre ens diuen que es queden amb ganes de més, sempre es pregunten per la següent data, sempre volen repetir. Jo crec que això és un poc el millor indicador que tenim, un jove que es queda amb ganes de més, amb ganes d'aprendre més, amb ganes de divertir-se més, amb ganes de conèixer més gent i això, de repetir sobretot. Fan comboi perquè van també en colla, no? Exactament, i l'altra cosa que no em venia al cap és que volen ser, es converteixen en una família. Clar. Al principi són uns perfectes desconeguts, però després d'estar un cap de setmana o 5 dies interactuant des de les 8 del matí que es podem alçar fins les 12 de la nit que es gitem, aquesta interacció acaba convertir-se en una amistat que perdura i volen continuar mantenir-la. Aleshores, també família, podríem dir. Molt bé. Integrants, quants sou? Com a organització som 3. Jo m'encarregue de l'àrea d'organització, el meu company José del programa acadèmic, una altra companya de comunicació i mèdia, i després tenim altres 4 monitors que s'encarreguen d'executar les activitats, cohesionar el grup, dinamitzar-lo. Aleshores podríem dir un equip de 7 persones. 7 persones. I ja els participants està obert a 50 joves. Vale, hi ha, diguem, un nombre, no? El nostre límit és la capacitat de l'autobús. Aleshores, si l'autobús tinguera 100 places, nosaltres 100 places. Com poden fer els adolescents, a part de per les xarxes socials, s'assabentaran d'on esteu i com ho feu i totes les activitats, no? Exacte, nosaltres tota la informació de les activitats que realitzem mes a mes ho publiquem a la nostra pàgina web, Expedició Juvenil Cabanilles, també a les nostres xarxes socials, Instagram, TikTok, Facebook, també Expedició Cabanilles, i l'Institut Valencià de la Joventut col·labora amb nosaltres fent difusió de les nostres diferents activitats als seus consells de joventut, els seus blogs, les seues xarxes socials. I clar, sobretot per a que puguen apuntar-se a fer aquestes activitats. Exacte. La idea és això, conscienciar al jove, que el desperte la inquietud per participar, per conèixer nova gent, per conèixer nou territori de manera aventurera, de manera participativa, de manera gratuïta, i intentem que sigui el més fàcil per a ells, inscriure's, participar i integrar-se. I el que estaves dient, són 50 per l'autobús, per la capacitat. Exacte. Però si fora de 100, 150, ho plenaríeu? Ho plenaríem. Sí? Teniu bona resposta? Sí, la veritat és que els joves reaccionen de manera molt positiva a aquest projecte. També nosaltres fem molt per apropar-se a ells, com dia som professors, aleshores sabem que s'estarà en interacció contínua amb un jove i el despertar el seu interès i al mateix temps divertir-se, que també és molt important. Clar, importantíssim, i més en aquestes edats que estem parlant. Exacte. Perquè sí que és veritat que el que feu a nivell, com vaig a dir, ruta, que és el dia, no? Que comença al millor 8 del matí i acaba a les 5 de la vesprada. Exacte. Això sí que està obert de 7 a 30? De 14 a 30. 14 a 30. Exacte. Però sí que és veritat que les acampades ja es reduïs de 15 a 17. En aquestes activitats reduïm de 15 a 17 perquè considerem que és l'etapa formativa més important dels joves, volen descobrir o volen saber quin és el seu futur o cap on volen orientar la seva itinerari professional, i també estan formant-se com a persones. Aleshores trobem que és l'edat on més poden absorbir coneixement i més positiva per a ells. I jo imagino que des de casa també estaran preguntant-se com sorgeix aquesta idea? Pues el que som els organitzadors sempre han sigut uns joves molt inquiets, sempre han format part dels júniors de la nostra parròquia, també han format altres programes juvenils com la Ruta Quetzal, la Ruta Índia, Espanya rumb al Sud. Sempre s'ha agradat molt viatjar i d'una manera transcendental, és a dir, que aquest viatge no siga només d'oci, sinó també un poc d'aprendre alguna cosa, que aquest viatge que has fet a la teva joventut et marqui com a persona, que t'emportes un coneixement nou, un idioma nou, una amistat nova, i ja quan tens 18 anys veus que se t'acaba l'edat de participar i dius, ostres, jo vull continuar mantenint aquest estil de vida. I aquest estil de vida el mantens com estem ara d'organitzadors. Aleshores, el que nosaltres hem viscut com a joves en el seu moment,
doncs volem continuar transmitint-ho i que els joves tinguin l'oportunitat de viure les nostres experiències en el seu moment. I que Sí, o sigui que tu has sigut un d'aixòs adolescents al que acudia a aquestes activitats. Exactament, altres tipus d'activitats, perquè aquesta sí que l'hem fet a nosaltres, però sí que ho hem viscut de minuts i volem que els altres joves tinguin l'oportunitat de viure aquestes experiències. Que bé això. Cal dir que un dels components és un germà. Exacte. És germà teu també. És germà. O sigui que és, com deies tu, família. És família. Clar. L'experiència, què diries? Què t'emportes? Perquè, clar, cada dia o cada acampada és una experiència diferent. Sí, jo si he de dir paraules un poc més puntuals, diria aventura, Sí? perquè és l'aventura de conèixer un territori nou, és l'aventura de conèixer nova gent, és l'aventura d'eixir de la teva zona de confort, inclús per a nosaltres els organitzadors. També diria la paraula únic, perquè aquestes oportunitats jo diria que són úniques, el dormir a un castell, el visitar l'interior d'una presa hidràulica, no són coses que es poden fer en el dia a dia. I també diria diversió, perquè, com hem dit, és un programa acadèmic, però volem que siga el més divertit per al jove, el que el permeta conèixer a nova gent. Aleshores, diversió crec que també és una paraula que caracteritza Expedició Juvenil Cabanilles. Com es porten? L'actitud positiva, no? Sorprenentment, sí, la veritat. Són joves que tenen ganes de participar, ganes de conèixer. També saben que és una oportunitat, com deia, única, que són 2 dies, ho has de viure al màxim. Aleshores, la convivència és molt positiva, com he dit abans, que el primer moment van tots amb nervis de, ostres, la primera vegada, no sé qui és aquest, no sé qui és aquell, però de sobte, com deia abans, ja tots tenen ganes de connectar, de divertir-se, de participar, i com deia abans, acaben sent un comboi d'amics i una grupeta que acaba sent família. Que inclús ja repeteixen, no? Exactament. Sorprenentment podríem dir que el nostre major dels problemes és que repeteixen molts i volem donar pas a gent nova. Aleshores, aquest problema és positiu, de que molts d'ells repeteixen, es queden amb ganes de més i sempre tenen la curiositat de saber quan és la pròxima activitat. I la valoració de les famílies? Jo diria que encantades. Pares, mares i tots els familiars, clar, vos diran, no? Han dit el meu fill o el meu net. Què vos diuen? Pues estan molt contentes amb nosaltres perquè saben que els seus joves estan en un ambient sa, saludable, positiu. També nosaltres intentem, i ho fem, ho aconseguim, que desconnecten dels mòbils. Això és importantíssim també. Exacte. Ells tenen l'oportunitat de posar el seu mòbil al que és l'activitat, però el jove està tan immers en el que és l'experiència que les mares acaben cridant-nos a nosaltres preguntant pels fills, perquè els fills ja desconnecten totalment, que ja no responen ni a les mares. Aleshores, també és una cosa positiva, aquesta desconnexió que tan necessària és avui en dia. Exacte, és molt necessària deixar les pantalles a banda. Sí que és veritat, el que estem dient, atenent el que estic bé, he arribat, no? Com diuen, però sí, i disfrutar de la natura, gaudir i aprendre molt en entorns que tenim molt pròxims i que la majoria desconeguem, perquè vosaltres també apropeu tot això. Exacte, moltes vegades quan pensem en el destí de vacances pensem vull fer muntanya, me'n vaig a Pirineus, vull conèixer patrimoni, me'n vaig a Roma, vull conèixer noves experiències, me'n vaig a multiaventura a Andorra. I tot això ho podem trobar a 30 minuts de la nostra casa. Vols muntanya, tenim així la Murta al costat, vols platja, tenim tot el litoral mediterrani, vols experiències d'aventura, tenim la comarca de la Serrania. La veritat és que tenim una xoia, la comunitat. A una passa. Exacte. La teníem al costat. Moltíssimes gràcies, Miguel Ángel, i ja sabeu vosaltres, Expedició Juvenil Cabanilles, i que no entres en l'edat no passa res, perquè les rutes estan per a totes les edats. Veritat que sí, Miguel Ángel? Exactament, que ningú es quedi a casa, per favor, que coneguen i xafen territori. Ara que ve el bon temps. Exacte. Moltíssimes gràcies. A seguir fomentant esta expedició que feu. Moltes gràcies. I jo no puc despedir a Miguel Ángel sin obrir el sobre del Riu i Respon, que diràs, això què és? Una sorpresa. Són unes preguntes molt divertides, però no sé si estarà el sí o el no. Porta ja un dia que a veure si s'espavila. L'obrim? L'obrim. Anem allà. Ja era hora. Sí, t'ha tocat, Miguel Ángel. Vinga, no t'ho penses molt, que són ràpides i espera gaudir-ho una estoneta. Vinga, anem amb el Riu i Respon de Miguel Ángel. Quin animal t'agradaria ser per un dia? Jo, un àguila. Per què? Per veure tot
des d'una perspectiva privilegiada, des de Sí? dalt. Molt bé. Quina paraula dius malament sempre sense voler? Diria... És curiós, però associacionisme és molt llarga i l'acabo de dir mal, però és massa llarga per a mi. Jo ni ho vaig a repetir. Moltes S's, moltes T's... Exacte. Quin és el pitjor regal que has rebut? Ai, mare. Jo m'agrada molt llegir, però a mi acertar el llibre que m'han de regalar és complicat. Aleshores, els llibres... Prefereixes llegir-ho? Prefereixo llegir el llibre que m'han de regalar. Ja sabeu, si no regaleu llibre o, si no, tantegeu un poquet, treu-li la informació a Miguel Ángel, perquè si no, no li va fer molta gràcia. Quin hàbit teu estranyament et fa feliç? Home, estrany no és, però m'encanta molt fer esport. Soc una persona molt estudiosa, molt d'estar a casa treballant, perquè això és tot esforç, però sempre que tinc l'oportunitat, esport al màxim. Què faries si et despertares invisible per un dia? Bona pregunta. Trobo que, no sé, visitar un museu de nit tranquil·lament, sense que ningú em detecti ninguna càmera i estar tot el temps amb tranquil·litat. Amb tranquil·litat, per disfrutar. I si pogueres intercanviar el cos amb algú durant una hora, qui seria? Pues ara mateixa seria... Una hora, Rodri per jugar un partit del Mundial, la veritat, una experiència única. Ja veure què sent, no? Ja veure com és jugar un Mundial davant dels espectadors. Villano o villana de pel·lícula? Pot ser de dibuixos animats. Que et vinga, no et ve ningú. Darth Vader. Ah, molt bé, molt bé. Que estava... Bueno, així acaba el Riu i Respon. Ah, que ha sigut fàcil. Molt divertit, la veritat. Molt divertit, clar que sí. Que estava pensant jo, s'organitzeu molt, però també t'has organitzat per vindre més o menys del color del presentador, no? Sí, s'han convollat, pantaló blau... Mira tu ahí. I la prenda de dalt... Uniforme. Exacte. Uniforme. Moltíssimes gràcies. A tu, Àngel. Gràcies. I nosaltres, encara no acaba el programa, anem a fer una pauseta i en un 3 i no res estic amb vosaltres.